Una de les tasques que tenim a les escoles és ensenyar a llegir i escriure. Aquests materials que us presentem volen ajudar-vos en aquesta feina. Per un costat, donem molta importància a la comprensió. La comprensió lectora és una eina important. Us oferim diferents tipus de textos dels que es poden trobar els alumnes en qualsevol moment de la seva vida, i a aquests textos hi ha una sèrie d'eines per analitzar-los i aprofundir-los, intentant entendre el vocabulari, les expressions, el contingut també del que se'ns vol explicar, així com també la intenció dels autors. Per altra banda, darrere d'aquest apartat de comprensió hi ha un apartat d'expressió en què es treballen diferents tipus de text. Es dona als alumnes models i esquemes per tal d'entrar a treballar i aprofundir aquests diferents tipus de text per ser capaç després d'adquirir la competència necessària per poder desenvolupar aquests textos en la seva vida real. Evidentment aquesta és una part, és la més important, però l'altra part que no podem deixar de banda és aprendre llengua. Aprendre llengua per dominar l'ortografia en el sentit de pronunciar bé les paraules, escriure-les bé, per tal que el que nosaltres produïm sigui entès per tothom. El lèxic serà la manera de dominar més tot el que és el vocabulari, tot el joc de les paraules, les relacions entre elles, i l'aspecte de gramàtica ens donarà la manera de construir aquestes frases que nosaltres haurem d'utilitzar per comunicar-nos amb els altres i entrar a dominar tot el joc del llenguatge. Per treballar tots aquests aspectes de llengua que hem comentat, trobareu diferents materials. A partir de cicle mitjà trobareu un llibre amb tots els continguts que són de cada nivell. En aquest llibre hi trobareu les lectures, els textos, model i els esquemes per treballar tot el que és la part d'expressió i també, per unitats, tots els continguts d'ortografia, lèxic i gramàtica. Aquests continguts han de servir per guiar el treball dels alumnes i aquest treball dels alumnes, a partir, ja hem dit, de cicle mitjà, es pot fer en aquest dossier que us proposem, on hi ha tot el material ordenat perquè l'alumne no distregui la seva atenció, sinó que se centri en la solució de totes les qüestions que li proposem. En aquest dossier, a més, hi trobarà també, al final de cada unitat, un apartat perquè l'alumne reflexioni sobre tot allò que està aprenent. No només vegi si se n'ha sortit o no se n'ha sortit, sinó que entengui què és el que està aprenent i vagi assimilant d'aquesta manera molt millor els continguts que nosaltres hem volgut que vagi aprenent. Aquest apartat acaba amb unes qüestions generals que centren també la seva vinculació amb el món exterior, diguem-ne, perquè aprofita les lectures que hi ha hagut en el text per donar una connexió amb la seva vida.